De vegades em costa entendre, però no em rendisc, ho intente tot. Quan toca el timbre de l'eixida, el dia encara no s'ha acabat. I a treure somnis i estonis per parlar, pensar i descansar. Amb una aixada i un cabasset, tots netegem els carrers. Som gent de tradicions i cada any a la nostra falla li peguem foc. Quan estàs trist i fatal, els amics estan per ajudar quan cal. Quan estàs feliç i de bon humor, amb un amic el dia sempre millor. Però de tots els amics no et pots fiar, perquè alguns es volen aprofitar. El matí entra a clase quasi dormida, el despertador mai ajuda en la vida. Amb la motxilla plena de llibres i llibres tancats, comença el dia un mes dels normals. No tot és perfecte, però tampoc està mal, són dies d'escola simples i reals. Mans que netegen, peus que animen, gestos bonicos que mai s'obliden. Quan tot semblava dur i fos, la unió va fer el camí més fort. La dana passadissa ferida, cases desfetes, terra dolorida. Però entre la pluja i el fred va néixer ajuda, força i fe. Un amic és un llaç molt fort, difícil de separar. No és sols algú que acompanya, és un germà de veritat. Un amic està al teu costat, quan alguna cosa ix mal. No dubta, no s'amaga, no et deixa sentir-te mal. Pot ser pintar, jugar o cantar, llegir, córrer o imaginar. És un moment només per a tu on la ment pot desconnectar. Amb una afició aprens a créixer, a tindre paciència i il·lusió. T'ensenya a no rendir-te i a escoltar la teua passió.
esperança, volem més igualtat i no aquesta realitat. I així tots de la mà comencem a caminar, fent que la llibertat siga la nostra única veritat. I per Robert jo dic aquesta frase. Robert, tu vas morir, però mai te podran callar. Amb les teues lletres, de temes importants, per a nosaltres i vosaltres, l'amor, la societat, per ti fem uns cants. Al pati els xiquets són feliços, les amistats que eixen juntes, compartint jocs i secrets, rialles que brillen com 1000 estrelles. En les aules naixen idees, entre números, lletres i colors. Els alumnes mostren participació quan la mestra pregunta «Quantes dos més?» Gaudint de la vida que va passant, amb els nostres amics, jugant i rient, i si són amics nous, tria-los cuidadosament. M'agradaria saber el meu treball. Jo podria ser un jugador de l'espai. I si el meu treball no és un esport, a lo millor treball en un aeroport. Insistir, tornar sempre a persistir, gimnàstica rítmica, art i emoció, cada gest parla al cor i a la raó. Són històries meravelloses, que quan comptes queden precioses. A vegades són una miqueta estranyes. No et preocupis, que encara et queden anys. Sempre al teu costat, deixant darrere el passat. Tots com a companys continuarem somiant. Amb l'arribada de març a València es fa una festa immensa. Cada falla està muntada i després cada una plantada. La mascleta es fa sonar i el sol comença a vibrar.